Avui farem panna cotta, un postre molt fàcil de fer. Necessitem mig litre de nata líquida, un got de llet, la pell de mitja llimona, una branqueta de canyella, 100-120 grams de sucre blanc i 6 fulls de gelatina. Per fer el coulis, 250 grams de fruits vermells o de maduixes, que poden ser congelades, 80 grams de sucre morè i el suc de mitja llimona. Començarem barrejant bé la nata amb la llet, el sucre, la pell de la llimona i la canyella. Ho posarem al foc fins que arrenqui el bull i ho deixarem en infusió uns 30 minuts. Mentrestant, hidratarem la gelatina en aigua uns 10 minuts. Incorporarem la gelatina ben escorreguda a la infusió encara tèbia. Remenarem bé i quan la gelatina estigui ben dissolta, ho colarem i ho repartirem en recipients individuals. Un cop s'hagi refredat, ho posarem unes 4 hores a la nevera fins que solidifiqui. Per fer el coulis de fruita, farem coure uns 10 minuts la fruita amb el sucre morè i el suc de la llimona. Un cop estigui fet, ho colarem i ho reservarem. A l'hora de servir, afegirem el coulis a la panna cotta. També ho podem preparar com si fos un flam, amb sucre caramelitzat. I sobretot, no t'oblidis de subscriure't al nostre canal. Fins aviat!